Els amics de la sardana de Masboquera es van trobar aquest cap de setmana amb molts altres aficionats a aquest ball tradicional de Catalunya per celebrar la ballada de primavera. Aquesta es va realitzar dissabte a les 6 de la tarda al camp de futbol sala de Masboquera i va comptar amb una alta participació de sardanistes tant del municipi com d'altres pobles de Catalunya. Ve gent de Cambrils, ve gent del Pla de Santa Maria, ve gent del Perelló, ve gent de Tarragona, ve gent de Reus, és a dir, de tots els pobles del voltant, inclús una mica més lluny. És, també hi ha que dir-ho tot, degut a que es fa després un aperitiu, això pues, a moltes persones també els recolza una miqueta perquè que vinguin, no? Ja que fan el viatge, pues, almenys que tinguin amb agraïment i tinguin un bon record de la ballada, pues, cada any se fa. Les sardanes van anar a càrrec de la cobla principal de Tarragona, la qual amb els principals temes sardanistes va marcar el ritme de la jornada. L'acte va acabar amb un aperitiu per a tots els assistents en aquesta ballada de primavera.